diputacions, també la municipal, i nosaltres considerem una prolongació del govern del Botànic, ha confiat de manera decidida en el turisme com un sector bàsic per a l'economia dels valencians, sense dubte, perquè tenim tot allò que un país necessita per a projectar-se turísticament. Però també comptem amb la col·laboració i el finançament inestimable de dues administracions. Per una banda, el Patronat, que en aquest cas ha finançat al 100% aquest projecte, el Patronat que depèn de la Diputació, i per altra banda també l'Agència Valenciana de Turisme, que ens ajuda en altres projectes. La Diputació també va finançar, fixeu-vos, tota l'adequació de l'espai del Temple de Diana. Cal que es gestione de la manera més eficient possible. Per això pensarem fer de la Casa dels Berenguers el centre de visitants. I el que ha fet l'Ajuntament, el seu alcalde i la seva regidora de turisme és ficar-li aquest cor que ha fet que prenga vida i que siga una casa acollidora, com és la llei del turisme, que pretén que siguem líders en acollir, en ser amables, en ser persones que acollisquen en tot el carinyo del món als visitants i als que volen conèixer-nos i que ens coneguen també per això, per aquesta amabilitat. Perquè heu fet realitat i l'heu donat vida a aquesta casa que no la tenia, que l'heu fet aquest centre d'interpretació que voleu, que quan una persona entra així conega tot el que hi ha assegut i tot el que se pot visitar, que al final era el que volíeu, en un espai que se poguera veure tot el que hi ha assegut. Jo crec que ho heu aconseguit i en bona nota, que la Diputació està orgullosa perquè sap d'on veniu i on aneu, està orgullosa d'acompanyar-vos en aquest camí i que la tindreu sempre al costat en recuperar part de la vostra història, part del vostre patrimoni, per a que siga conegut Sagunt i València a tot el món.